paraula. Bé, d'acords favorables a la marató s'han dit moltes, el text la recull i els grups que m'han precedit en la intervenció doncs, també les han destacat. És evident, aquí no li agrada que tenir recursos per dur a terme investigació científica, per difondre i sensibilitzar sobre malalties. Aquesta és una de les grans coses que ha fet la Marató. Moltes de les malalties que no havia, de les quals no havia sentit mai a parlar, doncs, gràcies a la Marató les coneixes. I, evidentment, no estem en contra que milers de ciutadans donin part dels seus estalvis per fomentar la investigació, al cap i a la fi, per solidaritat. Nosaltres pensam que hi havia bastant unanimitat en aquesta moció, amb més força contrapunts. Ens agrada que hi hagi aquest vessant de, no sé si dir crític, però una reflexió que s'ha de fer, que és la que ha fet algun dels grups anteriors. A vegades sembla, malgrat que la Marató estigui bé, que estem normalitzant la solidaritat per pal·liar manca en les polítiques públiques i no hem de normalitzar el fet d'obtenir ingressos extraordinaris per fer una cosa que la societat hauria de generar, l'administració hauria de generar per si sola. I clar, moltes vegades determinats discursos poden semblar un xic hipòcrites quan estem retallant en sanitat i ser vivint les retallades. Diu, el Pere Soler té raó, vivint les retallades, entre altres coses, per la modificació de l'article 135 PSOE-PP amb nocturnitat, estiuetat, i que prioritza tornar el deute per sobre de tot i que ha afavorit els 50.000 milions de retallades en sanitat, en educació i en totes aquestes qüestions que molt bé comentava el senyor Pere Soler. Nosaltres no volem normalitzar la caritat, a vegades sembla una coartada per la injustícia, ens sembla molt bé la Marató, que segueixi difonent les malalties, però penso que hem de fer una reflexió com a societat perquè de vegades massa sovint estem deixant en aquest àmbit de la caritat i l'almoina coses que hauríem de tenir com a màxima prioritat. Evidentment, al final tot és el mateix. No? El que caldria, en un món ideal, parlava el Sergio Blázquez, el que caldria és canviar el sistema que genera les desigualtats i les mancances materials que no ens permeten afrontar la inversió necessària en sanitat, en educació i en tots els altres àmbits. Malgrat això, donarem suport perquè la Marató, com hem dit, té moltes coses positives que hem de celebrar.